Avui els venedors de la ONCE tornaven a ocupar els seus llocs de feina, notícia que ha estat motiu d'alegria tant per ells com pels compradors habituals. Teníem ganes de que ja la ONCE obrissi per tot el públic. Estàvem esperant a veure quan tornava. Passo i lo veo. Y siempre mi mujer, si lo ve, cómprame uno. I és que no només es tracta de la il·lusió de poder guanyar algun premi, és una venda molt propera i el lligam emocional és habitual. Otra familia, ¿no? Porque es de todos los días, nos vemos todos los días, nos preguntamos todos los días. Sí, bueno, yo a part de tot això fa molts anys que la conec també ella i és de casa seva i tot. Y como esta chica es muy... la hemos visto nacer nosotros. Sempre li compramos a ella. Molts aprofitaven per demanar la devolució de l'import de cupons corresponents a sortejos cancel·lats per l'estat d'alarma. Altres comprovaven si els cupons que tenien d'abans de la crisi sanitària tenien premi. Ja s'ha comprovat i sí que tenien premi, saps? Però també es podien comprar noves participacions, com per exemple per sorteig extraordinari del Dia del Pare, que es va ajornar. Que se quedó también descolgado. Y que lo tenemos este 21 de junio, ya este domingo. Cada vegada que un client compra un cupó aquí, té ben present el que implica. Igual da més ajuda amb això que amb allò. L'ONCE per ajudar les persones amb discapacitat, tant ser amb persones que amb sa vista, com minusvàlids, com persones amb mobilitat. Tiendo de la opinión que un trabajo siempre dignifica, ¿no? Sobre todo para las personas con discapacidad mucho más. Perquè els hi toqui premi en metàl·lic o no, sempre se n'enduen els de poder col·laborar amb una bona causa.